Parlant de fires, esta vegada és ja la 54, crec que edició, de la Fira del Llibre a València, que va tindre lloc ahir la seva presentació i estarà dos setmanetes. Nosaltres ahir també farem un especial des d'ací de la Fira del Llibre, però també estarem allà en aquesta presentació i este va ser el resultat. La Fira del Llibre de València ha arribat a la seva edició número 54 i ho fa decidida a convertir de nou els Jardins de Vivers en la gran festa anual de la lectura. Un festival en què els lectors i les lectores seran l'eix de la programació. Cal destacar a la Fira una carpa ubicada a la mateixa, dedicada solament a editorials valencianes. Sí, és molt important, és la festa de llibres. La reunió de tots els llibreters, de tots els llibres o molts llibres, lectors, un munt d'activitats, un munt de coses que es poden fer a banda de comprar llibres. I a més és una cita que tots podem acudir aquest cap de setmana, que tenim algun dia festiu, doncs no podem deixar perdre l'oportunitat. No, clar que no, s'ha de vindre a passejar, a veure llibres, participar en les activitats, que n'hi ha moltíssimes i molt bones, i disfrutar d'un bon dia de llibre, de fira. Així, en aquesta ocasió, heu fet un poc una selecció, no?, d'alguns dels llibres que podem trobar també a la vostra llibreria? O... Sí, tractem de portar una representació del que solen tindre en la llibreria, que la gent es conega una miqueta més del que es coneixen ja i que vegin les darreres novetats i llibres que poden trobar allí. Per a totes les edats i tots els gustos, imagina. Sí, des d'infantil fins a adult, per a xiquets, xiquetes... de tot, per a totes les aficions. Conta'ns un poc quina selecció heu triat per a Durací. Ens crida l'atenció especialment la que tenim així davant, un poc enfocada al feminisme. Sí, bueno, nosaltres tots els anys duguem una bona selecció de llibres feministes, tant de literatura com de manuals, tant per a majors com per a menuts, sempre, perquè a més estem en grup de dones, o sigui, és un identificatiu nostre. I a banda també un poc volia preguntar-te, imagina que hi haurà per a tots els gustos i edats, tot el que veiem així. Sí, així teniu una àmplia selecció com el que és una llibreria. Nosaltres som dos llibreries de fons general, per tant tenim infantil, assaig, tot tipus de novel·la. La importància que té esta fira, no? 54 edició ja, important per a la nostra cultura, els llibres... Sí, a més per a les llibreries, que estem passant un moment molt difícil. Aleshores, això suposa un valor d'oxigen en la nostra economia pròpia de les llibreries. Sí, és treure els llibres al carrer i pues, dir, estem vius, no? Estem així. I una bona excusa per a que la gent passeja, no? Per així, vinga a conèixer-vos i bueno, gaudisca de la fira. Sí, clar, a més, este any hi ha un munt d'activitats. Hem intentat dur al públic adolescent, com vos contaran en organització, i aleshores esperem que vinga aquest públic a la fira. Un gran ventall de llibres on poder elegir des de novel·les fins a manuscrits, com el de Voynich, per als més curiosos. Os puedo mostrar algunas obras que son bellísimas para que vayáis un poco mostrando a vuestro público qué es lo que tenemos nosotros. Claro que sí. Vamos a ver cuáles son estas obras que tenemos por aquí. Mira, este libro es el más misterioso. Es el manuscrito Voynich, ¿vale? Es de la Universidad de Yale. Esta universidad se la ofreció a la editorial Siloé, más que nada por el prestigio que tiene y por su realización. Como veréis, es un libro que no consiguen traducir. Nos encontramos con que tiene contenidos muy extraños, tanto herbarios, tanto de horóscopos, tantos lunares. Lo ha intentado ya la NASA, lo han intentado los rusos traducirlo, pero seguimos en ello. Sigue siendo y es un libro bellísimo. Muy especial, ¿verdad? Muy especial, el más especial en estos momentos de los facsímiles que existen. Y sin duda seguro que de esta feria, la 54 edición de la Feria del Libro de aquí de Valencia, seguro. Yo creo que somos el stand, y es un poco de soberbia, pero es el stand que tiene las mejores obras. No tenemos libros. Nosotros los libros consideramos las transcripciones. Aquí son bellezas, son obras de arte. Tenéis, por ejemplo, del siglo XIV, un libro de caballeros, donde nos datan el diseño de tanto sus armas, la ropa que llevaba su caballo y los ropajes que llevaban ellos, del siglo VIII al siglo XII. Tenéis allí un libro bellísimo, que es este,
que es el Atlas de Pedro Teixeira, muy interesante, porque nos describe toda la península ibérica, ¿vale?, en el siglo XVII, que preparaban para la invasión, para tener mejor defensa de la península. Y luego tenéis el más bello libro del mundo, el libro de horas de Luis de Laval. Ese libro tiene 1.234 miniaturas, ¿vale? Son pequeños cuadros, lleva mucho oro incrustado, lleva una edición, si me permitís, voy a intentar pasarte algunas páginas, porque todos cualquiera de ellas son bellísimas. Yo lo digo que es la Biblia en cómic, ¿vale? Porque es el Antiguo Testamento, totalmente todo él, tiene 141 miniaturas a página completa y el resto, pues ya te digo, nos encontramos con páginas totalmente diferentes unas de otras. Auténticas obras de arte, ¿verdad? Son obras de arte, no vendemos, por desgracia, llaman libros, pero son obras de arte. I és que la fira ofereix moltes activitats a banda de les habituals. El Pla B compta amb diferents tallers, exposicions o debats que poder realitzar. Conteu-me, així a la Fira del Llibre, a banda de llibres, què més tenim? Què més pot fer la gent quan vinga així? Bueno, així tenim, podeu vindre a la biblioteca, que així és un espai on podem fer tallers, podem vindre a pintar, podem vindre a llegir. A més, en la fira hi haurà debats, hi haurà taules redones, hi haurà concerts. A més, este any hi ha concerts que altres anys no hi ha hagut. Enguany sí que hi ha dos dies, no?, que tanquem a les 12. Podeu consultar tot en la programació, podeu vindre ací i agafar la programació. En la pàgina web es pot trobar tot el que hi ha. Què més tenim? Tenim talleres, cuentacuentos, activitats escolares en museu. También la carpa de APIB, la Asociación de Ilustradores del País Valencià, tiene la exposición este año y ahora también el sábado por la tarde el Rivendell Drawing Fighters, que es un combate de ilustradores muy divertido y bueno, muy buen ambiente, muy buenas casetas para comprar libros de todo tipo, ¿verdad? Vamos a animar a convidar a la gent que pugui estar veient-nos a que vinga, ¿no? Bueno, claro, pues convidem porque la veritat que vindre a la fira es, no sé, es un event al que hi ha que vindre tots els anys. No sols per comprar llibres, sinó per també conèixer, pues, els contacontes que venen tots els anys i, bueno, no? Més que res, claro, això. Hay que venir. Mira, veus? Diga adéu, diga adéu. Una fira la finalitat a la qual és perdre la noció del temps amb la gran varietat de gèneres literaris que podem trobar.